Roblox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Elvix. Ah! Oh, que fort! Per més que ho intento mai, aparco bé. Em fa mal el cap, em fa mal el cap. Que curiós! Això no sembla el planeta John Lennon. Em sembla que tenim companyia. Vaja, us imaginàvem... menys lluentons. Portem un obsequi per al vostre rei. Dona-me'l, jo sóc el rei. No, tu ets un vulgar imitador. Jo sóc el rei. No, l'imitador ets tu. Jo sóc el rei. És un bonic record de la Terra. Són uns discos de Little Richard. No, no, no. Què passa? No us agrada Little Richard? És molt bo. Blasfems! Ai, mare de Déu! Ara ens rostiran i després ens menjaran! Auxili! Auxili! No, no us cremarem. Només us projectarem les 30 pel·lícules d'Elvix perquè aprengueu a respectar-lo. Començarem amb Amor a Hawaii. No, les pel·lícules d'Elvix, no. No les suporto. Són una merda. M'estimo més morir a la foguera abans que això! Ei, tu, fes alguna cosa! Oh! Una cosa per tancar les cordes, idiota! Ah, doncs haver-ho dit abans. Ei, què feu? Estigueu atents a la pel·lícula. Ruth, el teu pot de pastilles, va, de pressa! Les meves pastilles, no, sisplau! Barbiturics! No, dóna-me-les a mi, dóna-me-les a mi! Ei, jo sóc el rei! No, jo sóc el rei! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... A vendre pel sac.